A Andorra també existeix la pobresa. Encara que no ho sembli, hi ha moltes famílies necessitades que no es poden permetre un plat a taula. Fa uns anys, Càritas va crear un banc d'aliments per a tota aquesta gent, on poden anar un cop per setmana a buscar el menjar necessari per a tota la família. A l'any 2020 hi van acudir 1.132 famílies, 1.716 persones i van recollir més de 30.000 quilos de productes. El menjar que hi ha al banc d'aliments ho proporciona un 50% Càritas, amb els diners de les donacions, un 15% amb les iniciatives socials, un altre 15% amb els donatius i particulars i, finalment, un 20% amb les empreses col·laboradores. Des d'aquí al centre farem una recollida d'aliments que aniran destinats en aquest banc. La recollida es farà del dilluns 29 de novembre al divendres 10 de desembre i trobareu unes caixes al hall de l'escola on deixar els aliments. Podeu portar llet, cereals, verdura precuinada i galetes. Moltes gràcies i esperem que sigueu molt solidaris aquest Nadal.